L'edició de l'any 2008 del concurs de cuina aplicada al llagostí de Vinaròs ja ha començat a rodar. El proper dia 4 de setembre es durà a terme l'acte de presentació de l'esdeveniment a Andorra, concretament a un dels llocs més emblemàtics del Principat, el Santuari de Meritxell. Francesc Pérez, del restaurant Miramar de Llançà a Girona, el qual està en possessió d'una estrella Michelin, prepararà un còctel amb diferents receptes en les quals el llagostí de Vinaròs serà el principal ingredient. D'altra banda, enguany el certamen comptarà amb diverses novetats que tenen com a objectiu bàsic el fer-lo més proper a la societat vinarossenca i implicar els restaurants locals. Així, per una banda, se celebraran les primeres jornades de cuina aplicada al llagostí de Vinaròs. A més, també es duran a terme tallers infantils. Les primeres jornades gastronòmiques de cuina aplicada al llagostí, que enguany participaran 8 restaurants de Vinaròs, que són el restaurant Bergantín, Mesón de la Mera, restaurant Rafael el Cristalero, la cocina de Javier Ramos, restaurant Vinaròs, restaurant El Langostino de Oro, restaurant La Isla i restaurant Vinya d'Alòs. Tots 8 restaurants han creat uns menús prou innovadors i que per supost tenen com a ingredient bàsic i fonamental el llagostí de Vinaròs. Les jornades es creen amb una clara continuïtat i des del Patronat de Turisme esperem que siguin molt exitoses. Per un altre costat també, una de les altres novetats i creiem que molt interessants per als més xicotets és els primers tallers infantils dirigits a nens d'edats compreses entre els 4 i els 10 anys. Se celebrarà al Saló d'Actes de la Biblioteca Municipal els dies 9 i 11 de setembre entre els 18 i 19 hores. El concurs nacional de cuina aplicada al llagostí de Vinaròs se celebrarà el proper 22 de setembre a la plaça de Sant Agustí i a l'Auditori Municipal en horari de tarda. El jurat del concurs d'aquesta edició estarà encapçalat per un dels cuiners més destacats a l'àmbit valencià, Ricard Camarena. El restaurant de Ricard Camarena és el restaurant Arrop, situat a Gandia i ostenta una estrella Michelin. La cuina de Ricard intenta fusionar el que és la cuina tradicional valenciana amb la innovació gastronòmica més experimental. Així les coses, aquest certamen de cuina demostra estar consolidant-se any rere any.